Bones, anem a veure en aquest vídeo com, de qualque manera, quan creem una interfície gràfica d'usuari mitjançant IntelliJ, mitjançant el seu dissenyador, com, de qualque manera, què és el que passa quan fem determinades operacions i com lligar aquesta interfície gràfica en la lògica, quin és el procés. D'acord? Per tant, primer de tot, a nivell més abstracte, a nivell de diagrama de classes, la GUI, la interfície gràfica, es relaciona amb la lògica que necessitem. D'acord? En el nostre cas, nosaltres hem fet feina amb àlbums, de qualque manera, i com se representaria a través dels diagrames de classe mitjançant UML. Mitjançant una relació d'associació, en aquest cas unidireccional. No us preocupeu, unidireccional. I com podeu veure, tenim una classe que és GUI, interfície gràfica, allà on de qualque manera tenim una propietat que és àlbum, que de qualque manera és aquí, allà on de qualque manera, implementant tota la lògica que aquesta classe té dissenyada. D'acord? Per tant, tenim una classe GUI, interfície gràfica, que té tots els elements que necessiti la interfície gràfica per dur a terme la seva lògica. Això seria el concepte. En aquest cas només he representat àlbum, però podria haver cromo, podria haver paquet, totes aquestes classes que han anat sorgint. D'acord? Més coses. Quan creem una interfície gràfica, amb el dissenyador IntelliJ, al final què passa? Si verifiqueu, se crea una classe amb propietats privades per cada component gràfic. D'acord? Nosaltres quan utilitzem el nostre dissenyador, en el final, quan el volquem a nivell de codi, què passa? Que ens surten les propietats privades de la GUI, de la classe GUI en aquest cas, podem veure aquí, tinc un JPanel, un botó d'envant, un botó d'enrere, una imatge, un país, un grup, un altre JLabel. D'acord? Per tant, tots els elements gràfics en el final se representen mitjançant propietats privades a la classe de la GUI. I, si pots fixeu, aquí també, veus aquí, per tant, tinc un àlbum, per tant, què vol dir això? Que quan se creï la GUI, de qualque manera, quan creem una instància d'una GUI, realment també se crearà el nostre àlbum, en aquest cas. D'acord? I aquí, com podeu veure, també tenim un Chrome. D'acord? Quan generem el main del formulari de la interfície gràfica, podem veure que es crea una instància de la GUI i s'assigna el JFrame. Per tant, aquest main automàtic que se genera a través del dissenyador, ens genera aquest codi i, en el final, el que fa que és, crea la instància de GUI i l'assigna en el JFrame. No hem d'entrar a una finestra. D'acord? Per tant, la interfície gràfica nostra la lliga amb una finestra del sistema, de qualque manera. I, darrera cosa, com funcionen els esdeveniments. D'acord? Els esdeveniments que he anat tractant dels components gràfics es tracten dins el constructor de la GUI. D'acord? Per tant, nosaltres en un moment donat volem fer botó envant o cromo envant, cromo enrere. Per tant, la meva interfície gràfica ha de reaccionar si cliquem a determinats botons d'una manera o una altra. D'acord? Per tant, tot això, quan ho fem a nivell de disseny, on se crea? Doncs se crea, si verifiqueu aquí, això és el codi que generaria quan volem tractar un esdeveniment com pitjar un botó d'envant o enrere. D'acord? I dins el codi, ara per exemple en aquest cas, dins el codi, com podeu veure aquí, juguem en la lògica. Per tant,
anem a suposar que això segurament és el botó següent cromo, vale? I què feim aquí? Vale? D'acord? Pues jo el que vull és refrescar de qualque manera la meva interfície gràfica per apuntar al següent cromo. Per tant, primera cosa que faig, mitjançant el meu àlbum, tinc un mètode getSegüentCromo, que ho tinc implementat aquí, getSegüentCromo, que me retorna el següent cromo. D'acord? A partir d'aquí, el tinc aquí de dins, en el cromo, i outrat. Si aquest és distint de nul, per tant, vol dir, hi havia un cromo més, o hi havia un cromo, vale? Pues què faig? A la meva interfície gràfica vaig processant segons m'interessa. Per tant, aquí, pues, en el label de país, i ficaré el test. Quin test? Pues, el nom del país del cromo. Vale? Per tant, mitjançant aquesta seqüència d'instruccions, puc aconseguir el que vull. Mateix en la resta d'elements, el que ja sigui una imatge, ja sigui el component que sigui. D'acord? Per tant, aquesta seria un poc la manera com, de qualque manera, les interfícies gràfiques treballen amb la lògica per poder implementar l'objectiu. D'acord? Bueno, espero que aquest vídeo vos serveixi per entendre aquesta relació. Gràcies.